Així com teniu festa, avui em voleu ajudar a fer el dinar, oi? Sí! Sí, com aquell dia al restaurant, aquelles croquetes de bolets i pèsols. No, jo vull pasta amb ragu de soja. No! Fer hamburgueses veganes amb salsa tomàquet, patates fregides i un superpastís de postres. Ostres, quantes propostes molt interessants. Com ho podíem triar? No sé, votem, així ens posem d'acord, no? Vale, doncs mira, tenim de les 3 propostes qui vota la pasta amb ragu de soja. I les croquetes de pèsols. Llavors les hamburgueses veganes, doncs està clar. Farem les hamburgueses veganes i si ens dona temps alguna croqueta i el pastís que vol la Dani. Vaig a buscar el llibre de la recepta de les hamburgueses veganes, que ja són estat. Vale. Vinga, prepara-ho tot, deixeu aquí, treu els ingredients. Sí, vinga. Té Aleix. Em portes els delantals, home? Sí, els refregem. Va. Jo em poso aquell gran jo perquè si no l'Aleix li arriba fins a terra com sempre. Què? Poso què? No, el gran per mi, aquest per tu. Sí. Va. Crec que és en Guiu, vaig obrir la porta. Vale. Està aquí a la porta. Hola, Hola, Guiu, què Hola. tal? Hola, Guiu. ja us vaig dir ahir que passaria una estona a veure quin dinar fèieu avui. Doncs farem hamburgueses veganes. Què és això de les hamburgueses veganes? Són les hamburgueses sense que hi hagi animals trituats a dins. Hi posem llenties i pastanagues i estan boníssimes. Però segur que no és el mateix, la carn és molt necessària. Bueno, això és un mite que està totalment desmentit per metges i científics. De fet, una dieta vegana o vegetariana és totalment saludable si és equilibrada. A més, els vegans tenim molt bona salut. No tenim colesterol. A més, menjar carn contamina més que anar amb cotxe a tot arreu. I més que el transport mundial, és molt bèstia. Es necessita molta aigua per fer 1 quilo de carn. Ostres, en sèrio? Això és un gran problema pel món. Per què no ens ensenyen ni a l'escola ni a casa? Ho haurien de dir a l'escola i que ho sapigués tothom. A més, no som una escola verda? Ostres, això és molt important. Sí, ho direm. Però ara anem a menjar a burgers veganes amb patates fregides i salsa de tomàquet, que el meu pare fa una salsa de tomàquet boníssima. Vinga, guapos, aneu a parar taula.